Bé, com ja és habitual, abans de passar al lliurament de premis de normalització lingüística, aprofitem aquest acte per reconèixer, més enllà dels candidats, dels premiats, la trajectòria d'alguna altra persona en particular. Enguany, la Comissió de Normalització de l'EDAC ha cregut oportú homenatjar la mestra de mestres i activista cultural Teresa Clota i Pallàs, filla de la vila de Cantonigròs i resident a Barcelona. Per si hi ha algú que no la coneix prou bé, hem demanat a l'amic Jaume Piqué que ens en faci 5 cèntims, que ell sí que coneix molt bé la seva trajectòria. Hola, bon vespre a tothom. Moltes gràcies als companys de l'EDAC per haver-me permès de participar en aquest acte amb una cosa que em fa molt de respecte i d'honor, com és parlar de l'estimada Teresa Clota. Senzillament m'he fet una mica de guió. Potser per si algun gironí com que és una persona que a vegades els que són de Girona poder no la coneguem, pot pensar com és que aquesta senyora, que és de la banda de Barcelona, és de Cantonigròs però resident a Barcelona, li fa un reconeixement a Girona. Ara us ho miraré d'explicar una mica. Diu, perquè els que vivim a les comarques del nord del país, a la gent com ella, i com els de la seva colla que avui són aquí, i els que malauradament no hi són, com l'Enric Carrió Trullols i tants d'altres que sempre han fet camí junts amb la Teresa, els hem d'estar molt agraïts. Agraïts per què? Per moltes raons, però, com per exemple, el fet que ens han fet redescobrir indrets i esdeveniments d'episodis històrics que s'havien esdevingut a les comarques gironines i de la Catalunya Nord, que moltes vegades havien quedat en l'oblit. I a l'hora de commemorar aquests esdeveniments, any rere any, la Teresa, per exemple, sempre hi ha estat, sovint al nostre costat o sovint en el nostre lloc quan nosaltres no hi hem estat, que massa sovint no hi hem estat. Per exemple, us faré una petita relació així ràpida d'espais d'aquests, a veure qui de nosaltres ha estat, per exemple, al Coll de Panissars commemorant la victòria catalana de Pere el Gran, o a Prats de Molló homenatjant el president Macià, pel complot de Prats de Molló, o a Ogassa recordant en Xirinacs, aquests darrers anys d'ençà que va faltar, o a Elna, el dia de la memòria de la massacre de 1285, o a Roses per celebrar la victòria de les Illes Formigues, o a Perpinyà cada 7 de novembre per esborrar el nefast tractat dels Pirineus, o a la plec del Coll de Manrella per homenatjar el president Companys i els exiliats, o a Arbúcies, gent d'Astúcies, commemorant la victòria catalana del combat de 1714, o a Ripoll, homenatjant el comte Guifré, o a Prada per renovar la flama de la llengua davant la tomba del mestre Fabra, o a la Mare de Déu del Món, homenatjant el poeta Verdaguer, o fent conèixer per tot arreu referents gironins com el general Moragues de Sant Hilari, etc. Doncs la seva coneixença i estima per aquestes comarques és envejable o admirable. La Teresa no ha volgut mai perdre el nord, ens ha demostrat amb aquests viatges continus cap aquí dalt, però tampoc el sud ni les illes, perquè és una persona autocentrada. La Teresa té molt clar quina és la seva nació, la coneix, la defensa i, com diu el poeta, l'assumia completa. I això l'ha fet anar amunt i avall sempre que ha calgut, perquè sap que defensar la catalanitat a Perpinyà o a Alacant o a Fraga, al costat del bon amic i mig gironí Quim Gibert, és tan important com fer-ho aquest vespre a Girona o cada dia de l'any a Barcelona. Sabem que la Teresa aquests dies ha sentit molt aclaparada pel fet que se li faci un reconeixement a ella en particular. Ha estat amoïnada perquè no està basada en aquestes coses. Ella considera que això d'avui, vull dir que ella no és singular en res, que no seria mereixedora d'això perquè no ha fet res extraordinari, que ella senzillament és una entre tants, entre tants que som aquí o entre tants que som allà. I sí, és cert, ets una entre tants. Per exemple, si t'homenatgéssim avui per la teva vessant de mestre de català, series un entre tants mestres de català que en temps difícil havia ensenyat català i així, com aquí a Girona, la gent de l'EDAC, l'origen de l'EDAC ve d'això, dels mestres de català que van inculcar una estima pel país i tal, als seus alumnes. De fet, jo tinc entès que aquestes sigles en un principi, l'EDAC volia dir Associació d'Antics Alumnes de Català, vull dir que hi ha molta gent, que tots aquells mestres, però amb ells els han homenatjat altres vegades, però sí, es podria fer extensiu el reconeixement que us et fa tu a molta altra gent. Però el que és indubtable és que tu te'l mereixes. Jo, a mesura que he informat amics comuns que tenim d'aquest acte de reconeixement, tothom ha coincidit a dir que trobava molt encertat, just i necessari. O sigui, tota la gent, l'única persona
a qui li ha costat de pair-ho i de veure-ho clar has estat tu, Teresa. Tothom. I perquè us en feu una idea, us llegiré 4 ratlles d'alguns dels comentaris que hem rebut. Per exemple, en Josep Guia i la Maria Conca, la Maria Conca des de València Estant, diuen: si hi ha una persona que mereix ser estimada i lloada pel seu amor a la nació catalana completa, aquesta és la Teresa Clota. Sempre ha estat en la primera línia de defensa de la llengua i de la gent catalanes. O els estimats Nemesi i la Maria, que avui són aquí amb nosaltres, deien: hem rebut amb molta satisfacció la notícia del reconeixement a la Teresa. A casa tots creiem que l'EDAC de Girona ha fet justícia al recordar-se de la seva persona. O l'activista Oriol Falguera de Tona, que diu: de ben segur que si haguessin tingut 100 Tereses més, totes treballant alhora, amb la seva constància i el seu bon saber fer, aquest país ja faria uns quants anys que seria lliure. O l'amic Bartomeu Mestre, en Balutxo, des de Falanitx, a Mallorca, diu: talment com el títol de la vella cançó de l'Ovidi, l'homenatge a Teresa, m'arriben noves d'un merescut reconeixement a Teresa Clota que d'entrada m'obliga a felicitar a la bona gent que l'han diumenjat. La Teresa ha dotat la seva vida d'una raó de ser, tan justa i tan noble com la lluita incansable i permanent a favor de la llengua, la cultura i la identitat del seu poble. I això és envejable. També la Daniela Grau, des d'Elna, al Rosselló, diu coses que subscric totalment i jo que no hauria sabut expressar més bé, i per això m'ha anat molt bé que ho diguessin, perquè m'he de limitar a llegir el que ells han escrit. Diu: des del nord ens volem sumar als que reten homenatge a na Teresa Clota per l'indefectible afany de servir Catalunya al llarg de tota la seva vida. La Teresa ha contribuït a divulgar, sense parar, la nostra cultura, regalant llibres confegits per ella mateixa, sense regatejar esforços. Les seves publicacions, sota el segell d'Indrets del Record, són el testimoniatge del seu afany de contribució a la conscienciació nacional col·lectiva mitjançant la transmissió didàctica del saber. El treball intel·lectual, la Teresa, hi afegeix també l'entrega física personal. Conjumina la teoria i la pràctica com una perfecta militant. Pacient, això ho diu la Daniela Grau, pacient, referint-se a la Teresa, pacient, somrient, amb veu dolça, sense eludir mai el cansament ni els múltiples compromisos, a les dedicacions discretes, a les intervencions eficaces. Na Teresa ha estat sempre al peu del canó. Es mereix la nostra consideració i admiració. Podríem continuar la relació de comentaris, però avui no ens podem allargar gaire més. Per anar bé mereixeries un homenatge nacional que durés 2 dies i que poguéssim, que tothom, qui t'ha conegut o ha tingut, d'allò pogués dir-hi la teva, perquè són moltes facetes d'una vida molt intensa. Per fer una repassada ràpida d'aquesta trajectòria, jo no m'allargo més, però sí que ho farem d'una manera així molt original, amb 4 pinzellades. Veurem aquí obra d'un artista de Folgueroles, del poble que tan bé coneixes, el poble d'en Verdaguer, que ens ha fet uns dibuixos que ens demostraran com la Teresa, com ha dit en Joan, ha anat fent tots els papers de l'AUCA. I per fer-ho, la Teresa de moment pot continuar asseguda, després ja pujarà, de manera que pugin aquí dalt uns altres mestres, com ella, que també l'aprecien molt, com són en Joan Milamala, que molts el recordareu com a cantant dels Esquirols, i que a més és una persona que ha fet molt per divulgar les AUCAs en aquest país, en l'àmbit de l'ensenyament. També, de manera que puja en Josep Casadevall, en Carolino, de Folgueroles, que és un mestre correndista com pocs n'hi ha al país, i la Gemma Pla, també mestra, cantant del grup de Calaix i divulgadora de la cançó improvisada en l'àmbit de l'ensenyament. I també en Ramon Manent, que ja l'heu vist abans amb els de Mata de Jonc, que també és un cantador, encantador i tot plegat, entre moltes coses. Ells us faran amb la tonada de les corrandes de Folgueroles, que són les corrandes altrament dites d'en Carolino, us cantaran, Teresa, uns rodolins d'una cosa molt bonica que ha preparat expressament en Joan Vilamala per tu. Vosaltres mateixos. Gràcies. Com que tenim el suport visual, a la tornada, ja ho veureu, anem repetint una melodia, al final hem de fer tots. Diu, el que direm a la Teresa li hem de dir tots els presents. Per tant, us hi podeu afegir al final amb molt de gust. I comencem per tu, Teresa. Oita, per tu la Teresa Clota.
Teresa, la vila de Can Toni Gros, oidà, va venir al món fent barrila i disposta a batallar. El seu pare la mirava per si un pa portava al braç, mentre li queia la bava al costat de la Pallars. La seva mare Maria cantava de sol a sol, era un doll de simpatia, un autèntic rossinyol. Aviat, doncs, la Teresa va entendre que les cançons són una font de riquesa per a joves i minyons. Oidà, oidà, per a la Teresa Clota, oidà, oidà, hem vingut a cantar. I que la llengua de casa, la del poble català, si cal a capa i espasa, val la pena defensar. D'aquí que tota la vida la Clota s'ha distingit per ser dona d'embranzida i quan accepta un nou envit. Ja de jove, Coissa Cabra treballava com ningú, homenatjat Pompeu Fabra al costat d'en Triadú. I en els anys de dictadura, tota discreta i radical, pencava com una fura amb els del Front Nacional. Oidà, oidà, per a la Teresa Clota, oidà, oidà, hem vingut a cantar. Un bon dia a Barcelona li diu Carme Garceball, ja que ets tot una amazona i no t'espanta el treball. Treu-te el títol per ser mestre del català que has après. Tu que ets eixerida i destra, te'n sortiràs com si res. Així ho va fer i aquella eina, utilitzada amb passió, la va disposar a fer feina al servei de la nació. Per això feu magisteri per estimular els infants a tenir un xic de senderi i a voler ser catalans. Oidà, oidà, per a la Teresa Clota, oidà, oidà, hem vingut a cantar. El Gaià era un vell col·legi que porta el nom d'un tenor. Tingué uns anys el privilegi de comptar amb el seu ardor. Però com que la Teresa sent de la llengua el batec, perquè la té ben apresa, l'han fixat els del SEDEC. Aquí amb l'arena es treballa, crea nou material, fins i tot per la canalla occitana del Cantal. Durant anys sense fatiga, a l'IPEC i al CAOC, d'acord amb l'Enric Garriga, arreu escampat el foc. Oidà, oidà, per a la Teresa Clota, oidà, oidà, hem vingut a cantar. El foc que ens ajuda a viure com la flama del fossar, per una pàtria ben lliure que fent pinya hem d'adreçar. Una pàtria amb història que no pot perdre el seu nord. Per això en fa memòria en els indrets del record. I organitza 1000 viatges pels països catalans per honorar personatges que són autèntics gegants. Des del peu de les Calanques fins al coll de Panissars, o bé el pi de les Tres Branques, adut gent amb autocars. Oidà, oidà, per a la Teresa Clota, oidà, oidà, hem vingut a cantar. Hi ha ballat Cavall Vidrera i el fossar de Montjuïc, tots els prohoms de bandera tinguin el llit ben bonic. En resum, Teresa Clota és una dona tenaç, una ferma patriota que mai no doblega el braç. Amic, doncs ja va sent hora, ara que se'ns ha fet gran, i la tenim a la vora, que li diguem exultant tots. Moltes gràcies, Teresa, per la lliçó que ens has dat, de mesura i de fermesa i de catalanitat. Doncs demanem a la Teresa Clota que pugi perquè el president de l'EDAC doncs, lliuri aquesta auca.
foto. Un moment, Teresa, que sabem que vols dir-nos unes paraules, però encara hi ha més sorpreses per tu. Estigues atenta. A veure, Teresa, com que sabem que ets una gran seguidora, una gran lectora i una gran admiradora de Verdaguer, l'Ada que et vol dedicar un petit fragment de l'obra de Canigó. Gràcies. Aquella plana, avui desert i nua, llavors era una conca d'esmaragda. La vestien ombrívoles pinedes, Angèlica i jonquilles la brodaven, mirant-se en un estany que mig omplia del Canigó, la monstruosa tassa. Los estanyols, que encara avui l'argenten d'aquella mar petita, són petjades. Són los bocins d'aquell espill on tota la nau del firmament s'emmirallava. Lo Canigó dona la mà batera, 13 vents a batera i comalada, i entre ells, obert a l'ull del cel blavíssim, són verges i desclou aqueixa plana. Paner de flors, que eixos gegants sostenen, los uns al braç, los altres a l'espatlla. Plaent jardí que llur fecunda, regalant de sus fronts a grans cascades, que de tassó en tassó s'aprecinten com per graons de cristallina escala, fins al major de tots, que en la planícia a la Bastrí Palau fan de capçana. Semblen ses torres de cristall de roca, fermes columnes de la volta blava, ses llums misterioses confonent-se amb les eternes llums de l'estelada i sostingut per 100 pilars de pòrfir, sus porxos són lo mirador de l'alba. Lo Canigó és una magnòlia immensa que en un rebrot del Pirineu s'abada. Per abelles té fades que la volten, per papallones los cisnes i les àligues. Formen son càlzeres de serra que plateja l'hivern i l'estiu d'aura. Grandiós veire. Un veu olós l'estrella, los aires rellentor, els núvols aigua, les boscúries de pins són sus barbissos. Los estanyols, ses gotes de rosada. Ja som pístil aqueix palau aurífic, somni de l'oja que del cel davalla. Per tu, Teresa. Gràcies. Moltes gràcies, però totes les coses tenen un lligam. La meva mare era de la Garrotxa, els meus avis també, i Folgueroles era molt a prop del meu poble, de Can Toni Gros, i allà hi teníem un picapedrer que n'era, i llavors el nom de Folgueroles ens era molt comú. I l'any 1945, era el segon any del concurs de poesia parroquial de poesia de Can Toni Gros. En Joan Triadú va fer el Parlament parlant del centenari del naixement de Verdaguer i va dir que Verdaguer era estimat perquè ell estimava. Jo tenia 7 anys i vaig pensar, doncs si la gent l'estimava, jo també. I doncs des dels 7 anys que estimo Verdaguer i prou companyia que fa. I us diré una cosa, al parlar de la meva mare, que era molt ric, de la Garrotxa, amb frases fetes i amb el llenguatge habitual, si es mira Verdaguer, doncs la llengua és la mateixa, tant que emociona amb les frases fetes i amb tot. Llavors, res no és distant
i Girona és molt a prop de la Garrotxa i Folgueroles és molt a prop del meu poble i tots estem units i moltes gràcies a tots. Gràcies també a la DAC per aquest reconeixement. No sabria fer altra cosa que fer partícips d'aquest honor a tothom amb qui hem treballat junts per les necessitats de la pàtria. Actuant tots per la mateixa causa, hem d'adonar-nos que tots ens hem incorporat a la tasca partint d'un impuls particular que neix d'una experiència vital pròpia. La nostra vida comunitària de treball i de lluita, molta gent la tenim comuna, però a l'inici, el fonament de la nostra actuació, tots ho devem a uns estímuls particulars. Si em permeteu, quan un voreja els 80, fa bo de trobar-se en una situació de poder reconèixer i apreciar a qui ha vetllat perquè la nostra vida tingués un sentit humà i digne en temps tan adversos. Primer va ser la mare, que va haver de fer de contrafort i protecció entre els cants amb la mà alçada i uns textos que encara us els podria dir de cor, franquistes fins a la medul·la, i per l'altra part l'ensenyament d'un catecisme doctrinador que fa feredat pensar-hi. Aquesta gent t'enganyen, em deia la mare amb to de plany, referint-se a la mestra i al rector del poble. Un segon agraïment a Joan Triadú, que va ser l'ànima i el promotor del concurs parroquial de poesia de Can Toni Gros, que va durar del 1944 al 68. Era tenir un dia de cultura a l'any, però tan profitós que va ser que allà hi vaig poder conèixer tota la intel·lectualitat catalana d'aquell temps, inclosos els qui anaven retornant de l'exili. Un cop a Barcelona, haig d'agrair a l'Armengol Passola, promotor de tantes activitats culturals, que em va donar feina a la Casa de Discos Catalans, tot just creada per ell. Allà vaig fer una immersió a la lluita cultural. Era l'any 1963, quan tot just tot despuntava. En Raimon, els 16 jutges. L'any 1969, al Centre Comarcal Lleidatà, a la tertúlia literària al Cafè dels Dissabtes, un dia, en Ferran Solans, un home gran de cabells blancs, nascut a Ponts i que vivia a Sants, em va dir: «Teresa, hem de lluitar per la independència de Catalunya». Jo li vaig contestar: «Ui, a Madrid no ho voldrien pas». Diu: «Esclar que ho voldran, esclar que no ho voldran», em va respondre. El dissabte següent em torna a dir: «Teresa, hem de lluitar per la independència de Catalunya». I jo: «Ui, costaria molt». Diu: «Esclar que costarà», em repetia. El dissabte següent hi torna: «Teresa, hem de lluitar per la independència de Catalunya». I jo: «Ui, la gent no seguiria pas». «Esclar que seguiran», em va dir, convençut. I va afegir, amb tota contundència: «Mireu, jo lluitaré per la independència de Catalunya fins que em mori, encara que sigui tot sol». Aquell home de cabells blancs em va fer desvetllar. Vaig reflexionar: tot sol? Això sí que es pot fer. I en aquell precís moment em vaig transformar en independentista. Sempre he recordat amb agraïment aquell home que feia servir el temps verbal d'un futur amb tanta esperança. Avui, en parlar de la nostra independència, hi ha gent que per ràdio, premsa i televisió i al carrer encara fan servir aquell temps verbal en condicional, tan condicionat com jo el feia servir l'any 69, abans que en Ferran Solans em fes obrir els ulls. Diuen: si un dia Catalunya fos independent, farien. Que poc es pot convèncer dient-ho així.
Nosaltres, avui, per animar la gent, hem de fer servir el temps verbal en un futur molt pròxim per proclamar la nostra llibertat. Quan Catalunya serà independent. El 1970 jo ja militava a la clandestinitat al Front Nacional de Catalunya, lluitant per la independència. Un altre fet que recordaré sempre té també per marc el Centre Comarcal Lleidatà i a la mateixa tertúlia literària del Cafè dels dissabtes. Era el 20 de maig de 1972. L'escriptora Regina Flavio em va regalar el seu llibre Matando siglos en boca de Aroa. En veure aquell títol vaig quedar transformada i en veu alta i amb una exclamació profunda li vaig llegir Matando siglos. I li vaig dir emocionada, quina cosa tan gran. Jo només havia sentit dir matar el temps, matar l'estona, matar el rato, però Matando siglos, aquest títol em va fer desvetllar. També a nosaltres ens han fet matar segles, desposseïts de la nostra llibertat. Ens han matat la història i ens han volgut matar la voluntat de fer història, de defensar-nos, de conèixer el nostre passat. El desvetllament de la defensa de la llengua el dec els mestres Joan Triadú, Eduard Artells, Alfred Badia, Lluís Vicent Aracil, Carme Garceball. Amb el seu mestratge vaig aprendre a ensenyar amb alegria la nostra llengua. El meu record i agraïment a tants i tants companys mestres de català que en aquells temps tan difícils treballàvem amb goig i esperança enmig de tants obstacles perquè els infants i els adults poguessin aprendre el català. De la Delegació d'Ensenyament del Català dirigida per Òmnium Cultural, obra de voluntariat d'un poble, varen passar al Servei d'Ensenyament del Català del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i molts com a assessors de català dels mestres d'escola. Un fet que em va fer obrir els ulls va ser l'any 1990, quan a través de la lectura de treballs de l'investigador Jordi Bilbeny vaig descobrir que ens havien amagat, manipulat i tergiversat la nostra història. També un tribut d'agraïment al patriota Enric Garriga Trullols, cofundador i president de l'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana i del Cercle d'Agermanament Occitano-Català. D'ell hem après a tenir la voluntat de conèixer els indrets de la nostra història i els fets que hi succeïren en cadascun. A més dels indrets de Catalunya, també vàrem recórrer els llocs d'expansió catalana per la Mediterrània: Còrsega, Sardenya, Sicília, Calàbria, Creta, Malta, Rodes, Xipre i el Partenó d'Atenes. També tot el recorregut dels catalans exiliats el 1714 per les terres d'Europa. I amb el Cercle d'Agermanament Occitano-Català vàrem anar a conèixer tot Occitània per donar suport als occitans, per reivindicar la seva llengua i la seva història. El meu agraïment també a tantes persones trobades en tots els àmbits de treball i de lluita per avançar el camí de la llibertat del nostre poble. No tinc res més per oferir-vos, per correspondre a la vostra benevolença, que és continuar treballant per la llengua i la llibertat del nostre país. Si ara treballem per aconseguir-ho, quan serem independents, que ho tenim a tocar, haurem de continuar treballant perquè la negligència i l'abandó no ens facin perdre el que hem guanyat. I com diu Jacint Verdaguer, Catalunya aixeca el front. Moltes gràcies a tothom.